L'Ajuntament de Vila ha iniciat aquest matí la reparació i asfaltat de l'Avinguda Ignasi Gualis, una de les principals artèries de la ciutat. Aquests treballs es duran a terme en 3 fases per tal de minimitzar les molèsties a veïns i visitants. En aquesta primera fase, el tram d'actuació està situat entre la cantonada amb l'Avinguda Isidor Macavic i la del carrer Carles III. Els desviaments dels trànsits s'aniran adaptant a cada tram de sobre i estaran degudament senyalitzats. Aquesta actuació preveu també l'asfaltat dels carrers Joan d'Àustria, Vicenç Serra i Urball, Menorca i Cabrera, així com d'altres en el barri de Can Escandell. Des de l'Ajuntament de Vila asseguren que les feines es realitzaran de la manera més ràpida possible. Amb aquests treballs, l'Ajuntament haurà millorat 60 carrers des de que va començar el 2023 el seu pla estratègic d'asfaltat i manteniment de la via pública.